Hola, Bon dia. som la Laura Guiteres I l'Ariana Martí. i juntes estem fent Bostikianes de Produccions Maria Palomo. Una trilogia de tres titelles que canten, música en directe i temàtica de gènere. Són tres dones, una mare, una àvia i una filla. I ara estem fent residència al MIT, al Museu Internacional de Titelles, i com que estem a l'última fornada, l'últim procés creatiu, doncs estem supercontentes d'estar al MIT. Per què? Perquè és un espai molt acollidor, perquè ens sentim lliures d'expandir la nostra creativitat. Tenim l'escenografia allà muntada i el Miquel i la Teia són encantadors. L'entorn és genial, podem estar allà les hores que vulguem, podem cuinar, i un regal. Un regalasso. I esperem que hi hagi molts més espais creatius com aquest, perquè és molt important per a les companyies tenir el lloc d'equivocar-se, Assajar, provar, crear, assajar, repetir, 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 representar, manipular. presentar el juny. Al juny. Gràcies.